Soc l'Ariadna Buixader i vinc d'Oleasol. Som una agència de viatges que ens dediquem al turisme gastronòmic. Som el que se'n diu una agència de viatges receptiva. El que fem és dinamitzem el territori, busquem també petits productors i portem gent per experimentar tot aquest turisme. Estem molt especialitzats en oleoturisme, aquest potser és el punt que ens diferencia de la resta, però també fem enoturisme, fem cerveses artesanes, formatgeries, tot el que us pugueu imaginar de turisme gastronòmic. Amb l'Agència Catalana de Turisme ja fa un parell d'anys que estem col·laborant i formem part de la marca Experiències Gastronòmiques. Nosaltres som una empresa que va formar part l'any passat del programa Star DMC i com a tals ens vam adherir automàticament, va ser una de les prestacions que oferia aquest programa. Vam començar l'any passat, aquest any ens hem adherit a la marca Experiències Gastronòmiques i estem molt contents amb l'experiència. D'estar dintre els programes de l'Agència Catalana de Turisme, a nosaltres ens funciona molt bé perquè ens permet accedir a formació, tenim moltes facilitats també per accedir a fires, a workshops, estar en comunicació amb les persones que estan a les diferents oficines d'arreu del món, saber una mica aquests estudis de mercat, tenir accés a tota aquesta informació que a nosaltres ens permet implementar certes estratègies a dintre la nostra empresa per saber quins són els mercats que ens funcionen millor. Això és un coneixement que d'altra manera no tindríem accés. Voldria destacar també la feina que fa l'Agència Catalana de Turisme per promocionar els territoris que no són potser més coneguts a nivell turístic, però que hi estan apostant i que hi creuen, i això a nosaltres ens fa molt feliços.